Benvinguts a l'infern. A Hades ens posarem dins la pell d'en Zagreus, fill d'Hades. D'aquí el nom del joc. Doncs resulta que en Zagreus se n'ha cansat de viure a l'inframont. Està disposat a fer el que sigui per anar a la superfície. Aquí comencen les seves peripècies per marxar. Per fer-ho, tindrà el suport dels habitants de la casa d'Hades. Bé, de tots no. Per una banda, Hades no hi estarà massa a favor i, durant la partida, ens ho farà saber, ja sigui en comentaris o enviant-nos els seus ajudants per complicar-nos l'existència. Per l'altra, la resta d'habitants ens donaran consells i també algun que altre objecte per afavorir el nostre intent de fuga. El que sí que faran tots serà explicar-ho de manera divertida, entretinguda i amb uns diàlegs àgils de llegir o escoltar, ja que el joc està amb un doblatge, en anglès, molt treballat i memorable. Aquesta fugida quedarà més d'un cop frustrada. A més, morir i tornar a començar serà part de la nostra experiència. Aprendrem quins moviments fan els monstres, quines malifetes duen a terme alguns al morir o fins i tot qui la leva crema, qui ho diria. De la mateixa manera que en Zagreus anirà aprenent habilitats mitjançant uns talents que podrem escollir abans de la següent partida. Per passar-nos aquest roguelike ens caldrà anar superant cada sala per anar avançant, acostant-nos poc a poc al nostre objectiu, arribar a la superfície per finalment fugir. Podrem escollir molts cops quin camí volem seguir per obtenir aquelles recompenses que veurem sobre les portes, les quals, observant el dibuix, podrem intuir què ens poden proporcionar. Totes ens ajudaran, ja sigui en aquesta vida o en la que vindrà. Malauradament, mai sabrem quins monstres seran els que ens esperaran a l'altre costat. Aquí no pujarem de nivell ni portarem millors armadures. A Hades, la nostra perícia com a jugador és el que millorarà. Aprendrem les mecàniques de manera natural i, juntament amb l'ajuda divina, mirarem d'aconseguir la nostra fita. Això de l'ajuda divina és perquè els déus de l'Olimp ens donaran un cop de mà, oferint-nos millorar les habilitats de les quals disposem durant la partida. Desgraciadament, l'ajuda que rebrem no sempre serà la que voldríem, ja que la sort també influirà dins el joc. Al principi, més, i com més juguem, menys ho farà, fins a cert punt. Els entorns estan farcits de detalls. Columnes que es poden trencar, però també de trampes, que ens faran estar a l'aguait. Ens poden perjudicar sèriament, o no tant, si fem caure els nostres enemics. L'acció serà frenètica i estarà assegurada. Qualsevol monstre pot dificultar el nostre progrés, fins al punt de fer cada combat decisiu. Badar, o no estar per la tasca, ho pagarem amb la vida. I altre cop a començar. Fet que no és negatiu, ja que ens permetrà provar diferents combinacions d'armes, benediccions i talents. Si a tot això hi sumem un sistema de combat que respon molt bé, agradable i divertit, doncs tenim una combinació guanyadora. També cal destacar la música, una delícia, la qual s'adapta a les situacions i, en escoltar-la, ens deixa clar com és de tranquil·la una sala, on trobarem algun personatge amb qui conversar. O tot el contrari, una situació que comença la música cada cop amb més tensió i ja ens deixa entreveure que tindrem un repte major davant nostre. Per tal d'aconseguir la nostra fita disposarem, en el cas de l'espasa, d'un atac ràpid i fluix, d'un atac lent i fort. A banda, tindrem l'habilitat per llançar un atac a distància, juntament amb l'esprint, el qual ens permetrà moure'ns ràpidament per l'escenari esquivant els atacs. I tot això hem dit només amb una arma, amb l'espasa. En tindrem d'altres. Cada arma disposarà del seu repertori d'atac. Amb l'ajuda dels senyors de l'Olimp, milloraran o canviaran com actuen. La veritat està assegurada. En quant a l'apartat d'opcions, podem configurar els botons com a nosaltres ens agradi més. Quan comencem la partida podem escollir la dificultat, normal o si volem que sigui un repte. Però si el que volem és gaudir de la història, també ho podrem fer, utilitzant el mode Déu, el qual farà que podem passar-ho bé sense que la dificultat en sigui un entrebanc. A favor hi tindríem el disseny gràfic, la música, la jugabilitat, sistema de combat sòlid i variat, una corba bastant suau d'aprenentatge de mecàniques i que sempre voldrem fer una partida més. En contra, morir molt seguit pot donar sensació de poc progrés i que l'aleatorietat de les millores condicionen molt una partida. En resum, a Hades trobarem una història interessant, amb una música i dissenys molt ben fets, un sistema de combat que encantarà els fanàtics dels jocs de masmorres i, com hem vist, amb lluita en temps real. Un joc amb el que mai estarem satisfets i sempre en voldrem més, més i més, fins a sortir a la superfície i... ja veureu quan ho aconseguiu. Encara en voldreu més. Hades, de Supergiant Games.